Benvinguts al canal BAM 2000. En aquest tutorial explicarem algunes coses més que podem fer a les fotos, com ajustar-les al nostre text. Bé, el primer que he fet és copiar un text i he posat unes quantes fotos i les he deixat centrades com havíem vist en el tutorial anterior. Però podem fer moltes coses més. Per exemple, quan seleccionem una foto, com hem vist abans, sortirà eines d'imatge, i ara el que farem és jugar amb aquest ajust sobre el text. Bé, ens dona moltes possibilitats. La primera, que és quadrat, quan seleccionem la imatge, ens permet posar la foto on nosaltres ens agradi. Podem posar-la a qualsevol lloc, triar el lloc i posar-la. Per exemple, jo la posaria aquí. Molt bé. Amb el següent, això ens quedarà una mica malament, el que farem serà uns quants espais. Bé, amb aquesta provarem el que podem fer quan li diem estrena. Bé, ens la posa just al mig del text. Però aquesta opció no és massa bona perquè la línia, com ara veurem, respecta l'ordre de la línia i complicat per llegir. La seva bellesa i a coloració veiem que eren les línies tallades. Jo aquesta opció no la recomano. És millor posar-la a un costat i donar-li una visió més estètica. Bé, una altra opció que tenim seria darrere del text. I ara el que farà és posar-lo, veieu, posar la foto just darrere del text. Això té un problema, i és que algunes lletres, depèn del color que les tinguem, no es llegiran. Per aquí, per exemple, aquest tros d'aquí no es llegeix bé. Hauríem de canviar el color del text i posar-li, per exemple, el color negre. Però així i tot veieu que és complicat de que es llegeixi. Hauria que ser una foto molt especial. Com hem vist abans, podríem jugar una mica amb la foto i potser donar-li més brillo, però llavors cremem la foto i no es veu bé del tot. Bé, seria una opció. Molt bé. Seguim. Una altra opció d'ajustar-la seria posar-lo davant del text. I aquí el que es passarà és que es xafarà totes les lletres i no podrem llegir res. Bé, aquesta no és molt bona opció. Així que jo prefereixo utilitzar el quadrat que ens permet posar la foto com vulguem i respecte a les línies del nostre document. Doncs anirem posant la resta de les fotos utilitzant el quadrat. Molt bé. Aquesta faria la posaríem aquí al final. Aquesta, per exemple, la podríem deixar al costat i aquesta la posaríem com final del nostre bloc. I així veuríem com tenim les fotos distribuïdes entre el text. Bé, aquest text jo el que li faria seria dir-li que quedés justificat. I així veuria com queda molt millor estèticament. I ara sí podríem anar pujant totes les línies. Aquí veieu, s'ha sortit, no passa res, que torna a posar al seu lloc. I ens quedaria un document amb més vida i més dinàmic. Aquesta s'ha quedat a sobre, doncs no passa res. La podríem passar aquí. Aquesta la podríem posar aquí. Molt bé. I aquí tindríem el nostre document transformat i no hem de tenir sempre les fotos al mig o a un costat. Podem posar-les on ens sigui. Molt bé, doncs gràcies i ens veiem al següent tutorial.